Hola, què tal? Benvinguts de nou a l'Estavestiu. Aquest és el primer programa d'enguany. Teniu ganes de passar-ho bé? Sí? Doncs vinga, comencem! Doncs sí, amigues i amics, avui tenim moltes coses a ensenyar-vos. Primer de tot, començarem anant a visitar el supercasal del Gires, que m'han dit que és molt divertit. Vinga, acompanyeu-me. I em podries explicar com us organitzeu per preparar el casal? Bé, doncs normalment ens ajuntem després de fer la jornada del casal i abans de començar, uns minuts abans, i organitzem una mica el dia, però això ja està planejat en un calendari, o sigui que més o menys ja sabem una mica com va. És un campus de muntanya i anem fem excursions i fem més coses. I de les activitats que feu, quina és la que més t'agrada i per què? Les excursions, perquè són divertides. I avui què esteu fent? Les samarretes del casal. I què s'ha de tenir en compte a l'hora de programar les activitats? Bé, doncs una mica les característiques dels infants, quin és el nostre objectiu, no?, com a projecte educatiu en aquest moment, i bé, això. Aquí en el campus fem jocs, portem samarretes, anem d'acampaments i fem amics. I de les activitats que feu, quina és la que més t'agrada? La de les mirades. És un joc de tots tenen el cap cap a baix i a la que diuen 1, 2, 3, ja, tu mires cap a dalt i has de mirar una persona, la que tu vulguis. I si estàs mirant a la persona, que la persona t'està mirant a tu, estàs eliminat perquè no us podeu mirar mútuament. Don't you worry about it. L'única condició aquí és que t'agradi la muntanya, que t'agradi fer esport, que t'agradi estar en contacte amb la natura, i aquesta seria l'única condició per apuntar-se. Ara jugarem al pal elèctric. Aquest joc consisteix en agafar-nos tots enrotllant amb les mans i una persona hi al mig, que és el que representa que és el pal elèctric. Llavors, aquesta persona va indicant cap on ha de girar la rotllana, si cap a la dreta, si cap a l'esquerra, o més ràpid o més lent, i en un moment diu pal elèctric, llavors tots han d'agafar-se de les... O sigui, agafats de les mans, es tiren cap enrere o obren la rotllana el màxim que poden, i qui es desenganxa, s'elimina. Cada divendres fem una excursió i normalment, o sigui, també anirem d'acampaments la setmana vinent, anem a l'Empordà a fer escalada. I res, o sigui, activitats de muntanya, sí. Bé, doncs ara que ja m'han explicat com funciona aquest supercasal, vaig a jugar una estona amb ells. Adeu! Hola de nou! Veieu on estic? He vingut a veure com és el càmpol d'en Vol i em sembla que és superdivertit. Voleu veure? Bueno, aquí som la majoria voluntaris del club i ens van dient, van preguntar algú vol, i bueno, jo pues, tenia temps i vaig dir, vale, m'agraden els nens, pues endavant. I hi ha com dos o tres organitzadors que van fer un horari amb uns continguts i ens passa l'horari amb els continguts. I a partir d'aquí, doncs cada dia el prepara algú, la sessió. A partir de l'horari de continguts, pues, el preparem els que, jo que sé, per exemple, amb els de cicle mitjà, estem jo i el meu company, i cada dia ens ha tocat a un preparar la sessió, avui m'ha tocat a mi. I per què t'agrada tant l'handbol? Bueno, perquè és per fer esport, també és un joc d'equip, fas molts amics. I què s'ha de tenir en compte a l'hora de programar les activitats? L'edat dels nens, sobretot, també...
les capacitats que tinguin se les has de conèixer i bueno, a partir de, també de l'horari de continguts anem fent. M'agrada molt perquè és un esport de jugar molt i m'agrada molt a mi. I fa quant que el practiques? Fa un any. Les regles del joc sols pots donar tres passes. No pots agafar la pilota, o sigui, botar, agafar la pilota i tornar-la a botar. I no pots trepitjar l'aire, l'àrea. I explica'm quines activitats fareu en aquesta edició. Bueno, handball sobretot, piscina, també farem bàsquet, així esports alternatius al handball i bueno, jocs junts i passar-nos-ho bé. Uf, això de l'handball cansa molt. És molt divertit, però estic esgotada. Vaig a esmorzar una mica per agafar més forces. Hola de nou, aquí estic una altra vegada. En aquest cas he vingut a veure com es juga al vòlei sorra i segur que em posaré en forma. Aquí nadie te ve como yo te veo. No me... Em pots explicar com us organitzeu per preparar el casal? Ens organitzem tot el juliol per cada dia. Fem un dia atac, un altre dia recepció, l'altre dia col·locació i els dos últims dies, avui i divendres, al pavelló fem torneig. La pilota, si cau al terra, és punts als altres. S'ha de fer tres toques i ja està. I què teniu en compte a l'hora de programar les activitats? Que els nens aprenguin i s'ho passin bé. I em podries explicar algunes activitats que feu al casal? La que ens agrada més bàsicament és el torneig que fem els últims dies. Aquest torneig es divideix en parelles i també hi ha àrbits i també portem xiulets i fan d'àrbits i de jugadors. I aprenen també com es fa d'àrbit i de marcador també. I per què t'agrada tant jugar a vòlei? Perquè és el meu esport preferit. I quan fa que jugues a vòlei? 4 anys. I explica'm una mica com es juga. Es juga amb mà baixa, de dits, de remat i ja està. Ai, també es té que secar. I com es passa la pilota? De dits i de mà baixa i per remat també. Doncs bé, m'ha encantat veure com es juga al vòlei sorra. Ara em toca aprendre a mi. Fins aviat! Hola de nou! Ara estic a l'entitat del campus Ses Dansa. He vingut a veure com ballen aquests nens i nenes. Segur que m'agradarà. Hay un rayo de luz que entró por mi ventana y me ha devuelto las ganas, me quita el dolor. I què heu de tenir en compte per preparar les activitats? Que els nens es diverteixin, facin un bon dia i que els agradi pues, a l'hora de ballar que disfrutin. Tiene una colección de corazones rotos, mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, la que baila reggaeton. Per què t'agrada tant ballar? Perquè des de que era petita me va agradar. I fa quant que estàs apuntada aquí al Ses Dansa? Des d'abans d'ahir. Per què t'agrada tant ballar? Perquè fa,
fa molt de temps he somiat en ser ballarina i he volgut ser ballarina fins quan sigui gran. Y lo sentí, me dejé llevar, me morí, reviví en el mismo hogar. Solo entraba para emborracharme, ey, no esperaba enamorarme de ti, ni tú de mi paso así. Graur, i fem pum, de un costat a l'altre, i atenció, perquè farem una volta. Empezó nuestra historia y te llevé pa' Colombia, mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, tiene una... Doncs bé, aquí al Ses Dansa, a més de ballar, també dibuixeu, no? Sí, dibuixem, també fem ball, fem moltes activitats. Ara estan fent unes manualitats per fer unes flors i per fer unes banderoles de la pel·lícula d'Encanto, que la vam veure totes aquí. I, bueno, també fem moltes activitats molt més variades, com moviment, que es tracta de jugar amb la dansa, moure's i tot el rotllo. També fem contes, hem fet el conte aquesta setmana del Ball de la Harriet, i, bueno, moltes més diverses activitats com anar a la piscina, jugar fora, i relacionades amb la música i el ball. Bé, gent, fins aquí l'estabestiu d'avui. Però abans de marxar, us deixo amb alguns dels TikToks que han fet els alumnes i les alumnes del campus. The bling, but your jewels look spoiled. Your platinum chains look like aluminum foil. Hat's too small 'cause he has too big hair under your arms like a...